I aquesta que us explicava la situació de l'esport a dia d'avui, quan ha entrat la fase 1 de la desescalada. Però aprofundir un poc més, tenim a nosaltres en directe el director general d'esport del govern, Carles Gonyadons. Què tal? Bon dia. Bon dia. Primer dia de la fase 1 de la desescalada, s'obrin multitud de centres esportius a l'aire lliure, entre ells el Príncep d'Espanya. Encara queden molts esportistes d'elit, per exemple, que no poden entrenar amb absoluta normalitat perquè no poden accedir, per exemple, al gimnàs on ho fan habitualment. Però, en línies generals, quina valoració en fa d'aquesta passa endavant? Bueno, evidentment, podríem dir que d'alguna manera començam a veure la llum en el final del túnel, en aquest cas en l'àmbit esportiu. És positiu que anem cap endavant en aquest sentit, però també un missatge de que ha de ser tot molt gradual i molt progressiu. Que se pugui obrir una instal·lació no vol dir que s'hagi d'obrir. S'ha d'obrir quan se poden garantir la seguretat dels esportistes, evidentment. Clar, en aquest sentit, crida atenció, per exemple, que una persona normal i corrent, no federada, pugui accedir a un club de tennis a jugar a tennis amb un amic, amb un company, però, per exemple, un esportista en classificació olímpica encara no pugui accedir al seu gimnàs habitual. Bueno, a mi, hi ha moltes contradiccions, hi ha buits, hi ha informació de darrera hora, etc. Nosaltres sí que la setmana passada, en la nostra reunió amb el Consejo Superior de Deportes, que és el nostre referent del govern espanyol, vàrem demanar informació abans, més clara i també més participació per part de les comunitats autònomes. En qualsevol cas, reitera el missatge, no?, de prudència davant d'aquesta situació progressiva de la desescalada. Sí, evidentment nosaltres, exacte, entenem que ha de ser tot gradual, que hi ha aquest missatge de calma, de prudència, de tranquil·litat davant el dubte, i nosaltres també dic que seguim recollint tots els dubtes i informacions per a la vegada traslladar-los en el Consejo Superior de Deportes. Aquests darrers dies hem estat fent feina de manera molt intensa en aquest sentit i demà precisament tenim una reunió amb el Consejo Superior de Deportes on totes aquestes dubtes que els hem fet arribar de manera escrita els comentarem també verbalment. Tres dubtes, precisament li voldria plantejar. El primer, el Príncep d'Espanya, el Centre d'Alt Rendiment de les Illes Balears, els esportistes que hi puguin accedir a partir d'avui, que per exemple poden utilitzar pistes de tennis o pistes d'atletisme, ho han de fer previ pas del test de la Covid-19. Qui els abasteix d'aquest test? Bé, això no és exactament així. S'han de seguir el protocol del Consejo Superior de Deportes, que es va publicar la setmana passada. El que és obligatori és la revisió mèdica. A partir de la revisió mèdica, si tens símptomes, te deriven en el test. Si no tens símptomes, no te deriven. Per tant, el que és obligatori, insisteix, és el tema de la revisió mèdica. És a dir, que per entrenar el Príncep d'Espanya, per deixar-ho clar, no cal haver passat el test previ de la Covid-19? Depèn del que diguis metge quan passis la revisió mèdica. Si el metge te deriva perquè tens símptomes, sí. Si no, no. I un altre dubte, el segon. Tema ciclista, supos que deia que rebia moltes sugerències o dubtes. Un d'ells és el món del ciclisme. En aquesta fase 1, el ciutadà pot circular per totes les illes amb llibertat. No així els ciclistes quan practiquen esport que no poden sortir del seu municipi. I és una de les seves reivindicacions. Sí, des de dissabte mateix que va sortir... Sí, l'entenem perfectament la reivindicació. De fet, hem estat en contacte també amb la Federació de Ciclisme aquests darrers dies. Des de dissabte estem fent feina de manera intensa en aquest sentit. Hi ha hagut gestions cridades en aquest sentit amb el govern central. Nosaltres sí que entenem que és una contradicció i estem defensant que sí que se pugui sortir del municipi igualment com se pot fer en altres casos. I seguim fent feina, per ara sembla que no, però seguim fent feina i intentarem que se pugui reconduir i reconsiderar aquesta situació. I a part d'aquesta del ciclisme, hi ha qualque altre escenari que sigui prioritari que encara no s'hagi desbloquejat, per dir-ho d'alguna manera, i el govern tingui certa urgència per poder-ho fer?
Realment n'hi ha molts, però sí que n'hi ha un per nosaltres important, que és que en aquests moments hi ha una espècie de mescla dels conceptes d'esport professional i federat, en aquest cas, i esport no professional. Nosaltres demanem que hi hagi un protocol clarament diferenciat per l'esport federat no professional. És la major part de l'esport federat en aquest país, no professional, i crec que s'ha de tenir molt present. Justament, un poc al fil d'això, acabem de mostrar la situació diferent, dues maneres d'interpretar una mateixa situació, que és, per exemple, el futbol de segona divisió B, l'Unió Esportiva Eivissa, que avui ha anat a entrenar a Can Missa, l'Atlètic Balears, per exemple, considera que fins al 25 de maig no ho pot fer, i els dos s'aferren a normes publicades per el BOE, per exemple. Quina valoració en fa? És a dir, tots dos estan en una part de raó o qualcun dels dos s'equivoca? A veure, quan entrem en el món de les interpretacions, nosaltres, la nostra política en aquests moments, per no crear més confusió, és demanar directament, per escrit i verbalment, en el Consejo Superior de Deportes perquè ens resolgui aquestes qüestions. Sí que és cert que en el pla de desescalada, l'entrenament bàsic per en aquest cas esport federat no professional, estava a la fase 2. També entenem segons quines interpretacions. Per tant, davant d'aquestes dubtes i contradiccions, el que volem és que ens ho deixin clar en aquest cas des del govern espanyol. Idò, seguirem pendent d'aquesta qüestió. Carles Guanyador, director general d'Esport, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en directe.